Pedro, el moderador, preguntava què és el desenvolupament sostenible per nosaltres. Insistint en que jo faré una visió molt general, jo no sé molt bé què és el desenvolupament sostenible. No crec que hi hagi una definició única. De fet, jo crec que els autors de l'enquesta han sigut molt savis, perquè no han preguntat als gerents dels hospitals què és el desenvolupament sostenible per ells. És difícil de definir, però mira, el desenvolupament sostenible en part és una tautologia, i m'explico. Molts cops quan parlem de desenvolupament sostenible parlem de desenvolupament viable, de desenvolupament que pot perdurar en el temps. Això és tautològic, el desenvolupament o és sostenible, o és viable, o no serà, o perdura en el temps, o no serà el desenvolupament. Per tant, això ens serveix de poc. Llavors, a l'hora de definir desenvolupament sostenible, a mi m'agradaria una mica remar l'agua a mi molino, portar l'agua a mi molino d'economista i parlar una mica de conceptes econòmics. Els economistes, quan parlen de sostenibilitat, es basen en el concepte de l'externalitat. Què és una externalitat? Què és un cost extern? Cost extern, per dir-ho ràpidament, és un cost que no suporta, que no el paga qui el genera. Això és una externalitat. Una externalitat és una situació en què hi ha una diferència, una divergència entre el que seria el cost individual i el cost social. Normalment el cost individual acaba sent més baix que el cost social i això se'n diu una externalitat negativa. Això per què és rellevant? Perquè l'existència d'aquestes externalitats que es donen en molts àmbits de la vida porta a situacions de sobreconsum, d'un consum del que seria socialment òptim. I en la mesura en què hi ha un sobreconsum és quan la situació deixa de ser sostenible a llarg termini. Per tant, pels economistes, el tema és com gestionem aquest sobreconsum. Llavors aquí entrarem en el tema de la gestió de les externalitats, que és un tema, a mi em sembla, molt important. Perquè a vegades, quan parlem de gestionar externalitats, sembla que es tracti d'eliminar o suprimir consums. No és aquest el tema. No estem parlant, per exemple, d'eliminar el consum de petroli quan parlem que el petroli genera una externalitat o que el consum d'energia genera una externalitat. Estem parlant de com eliminar aquest sobreconsum que no és eficient. I això és important. Aquesta eliminació del sobreconsum la podem fer de dues formes. Una, reduint part d'aquest consum que no és eficient, reduir, no eliminar, reduir aquest sobreconsum, o tractar de consumir o produir d'una altra forma. En el fons, estem amb el que deia la Roser quan feia la seva presentació. Quan parlem de desenvolupament sostenible, en gran part estem parlant d'eficiència, és a dir, de gestionar els recursos d'una forma no individualment, sinó socialment eficient. Quan hi ha externalitats hi ha una desalineació del que és, insisteixo, l'interès privat del benestar col·lectiu. I es tracta d'alinear aquestes dues coses per aconseguir consums òptims. Com es fa això en la pràctica? En la pràctica es fa a través de la intervenció pública. L'Estat és qui intenta fer que les externalitats negatives s'internalitzin o desapareixin, que aquesta desalineació desapareixi. I com ho fa? Doncs bàsicament a través de dos instruments. Un que són els impostos, i per això hi ha impostos sobre les benzines, per exemple, o sobre la majoria de consums energètics, i l'altre a través de la regulació, bé prohibint o posant uns estàndards que obliguin a fer certes coses. Per què hi ha estàndards en edificació? Doncs perquè es vol optimitzar el consum energètic i es considera que allò és més eficient que si no hi hagués aquests estàndards. Per tant, l'Estat té un paper important a l'hora d'evitar aquestes externalitats i d'assegurar la sostenibilitat del desenvolupament.